Màquina de cosir llaunes de beguda amb semiautomàtica i automàtica. La màquina adequada pel segellat de llaunes, llaunes d'alumini, llaunes de plàstic i llaunes. El cos del tanc no gira durant el procés de segellat. És segur i eficient, i és especialment adequat per al segellat de productes fràgils i líquids. És un equip d'embalatge ideal per a indústries alimentàries, begudes i altres.